Bé, doncs començarem el darrer bloc que teníem previst amb aquestes jornades de la contaminació del sòl, en què tractarem un tema diferent dels que s'han tractat fins ara, que fa referència a la informació pública dels emplaçaments contaminats. És un tema sempre controvertit, difícil. Ja sabeu, en general això ho podríem aplicar a la informació ambiental, sobretot tant informació que pugui donar l'administració pública com la informació que es pot donar a través dels mitjans. Són temes realment, i concretament a la matèria de sòls, d'una complexitat tècnica que de cara a fer la difusió d'aquesta temàtica al públic en general doncs és conflictiu. Et trobes a vegades que si informes de moltes coses llavors es malinterpreten les informacions donades, si algunes coses perquè no es malinterpreten no te les donen, llavors sembla que vulguis amagar altres informacions. En fi, és un tema que crec que ens pot donar temes de debat i de conversa allò interessant. Alhora, per aquest bloc, doncs, primer farem una presentació del visor de la contaminació del sòl, que ja ens va anunciar la consellera a l'obertura de les jornades, que d'aquí poc l'administració, l'Agència de Residus, doncs, posarem a disposició del públic. Això ens ho explicarà el Pep, que és del Departament de la Contaminació del Sòl de l'Agència de Residus, el Pep Pradell, i després parlarem de com comunicar la contaminació dels sòls amb rellevància en enfocaments de públics i orientació a solucions. D'acord? Això ens farà aquesta presentació la Paulina Brena, que és del Centre d'Estudis de Ciència, Comunicació i Societat de la Universitat Pompeu Fabra. En tot cas, Pep, com vulguis. Gràcies. Bona tarda. Miraré d'anar de cara a barraca de forma pausada, que se m'entengui. L'objectiu d'aquesta presentació, d'aquesta exposició, és presentar una eina desenvolupada amb l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya per a la visualització d'informació. D'acord amb la normativa vigent en matèria de la qualitat del sòl i del procés de la contaminació del sòl a Catalunya, la informació disponible que gestionem majorment al departament es pot agrupar en 4 apartats. Un de tots, el primer, serien les activitats potencialment contaminants del sòl, que són aquelles que inventariem a partir de la presentació dels informes de situació que determina l'article 3 del Real Decret 9/2005. Un altre grup d'informació són els emplaçaments amb informació de la qualitat del sòl, a partir de la presentació de diferents vies dels estudis de la qualitat del sòl. Un grup serien els emplaçaments inscrits en el Registre Administratiu de Sòls Alterats de Catalunya. Seria un subconjunt de l'anterior grup que correspon a aquells emplaçaments en què se superen els criteris de referència però suposen un risc acceptable. I per últim serien els sòls contaminats, que serien un subconjunt dels emplaçaments amb informació de la qualitat del sòl i són aquells emplaçaments que superen criteris de referència, suposen un risc inacceptable i han estat expressament declarats com a tal. Els números que apareixen aquí seria el nombre d'emplaçaments associats a cada grup, a cada inventari, amb dates del 2025. En els darrers anys, l'ARC han rebut 693 sol·licituds d'informació, corresponent a més de 1.200 finques. De les 148 sol·licituds rebudes els 2 darrers anys, en un 60% se sol·licitava si una finca determinada estava inscrita en l'inventari de sòls contaminats. Un 24%
si es disposava d'informació de la qualitat del sòl i un 9% si es disposava d'informació del desenvolupament d'activitats potencialment contaminants del sòl. Aquestes sol·licituds es va informar afirmativament en un 29% de les sol·licituds i si només ens centrem en els sòls contaminats, en un 21%. Per tant, hi ha un gairebé 80% de sol·licituds en què la resposta ha estat en aquesta finca no hi ha un sòl contaminat declarat. A banda d'aquests tipus de sol·licituds, en relació amb el desenvolupament urbanístic i de plans directors, facilitem informació periòdica a les oficines territorials d'acció i avaluació ambiental dels emplaçaments que tenim informació de la qualitat del sòl per tal que ho incorporin en les seves tramitacions. I igualment hem col·laborat amb l'ACA quan ens han demanat inventaris i amb Barcelona Regional a l'hora del desenvolupament de l'Observatori del Besòs, que no sé si hi ha molta gent que ho coneix, però hi ha una pàgina web de l'Observatori del Besòs amb informació de diferents vectors, entre ells informació d'emplaçaments, amb informació de la qualitat del sòl. Això és la informació que tenim. Crec que estaríem tots bastant d'acord en el fet que la informació de la qualitat del sòl té un marcat caràcter sensible. I aquesta sensibilitat té múltiples sentits, segurament relacionada amb els diferents interlocutors. No sé res. Existents relacionats amb la qualitat del sòl. Aspectes d'alarma social, dels veïns, usos sensibles com les escoles, la pena d'alta de notícies dels propietaris de les finques, dels causants de la contaminació, la necessitat de moltes consultores de disposar d'informació de la qualitat del sòl en els seus processos de compra-venda. I des de part meva de l'administració és la sol·licitud d'informació que rebem i que donar una publicitat generi més sol·licituds. Tenim molt present l'especial sensibilitat de la informació de la qualitat del sòl. L'ARC inicia una nova etapa amb l'objectiu de donar publicitat activa d'aquesta informació. I per això, juntament amb l'Institut Cartogràfic, s'ha creat el visor de la contaminació del sòl de Catalunya. Aquest visor estarà disponible a la web de l'Agència de Residus, dins l'apartat de sòls contaminats, i inclourà, de moment, l'inventari de sòls contaminats a Catalunya, que està format per les declaracions de sòls contaminats i les recuperacions voluntàries de sòls contaminats aprovades. Inicialment, inclourà unes dades bàsiques. Després entrarem en el visor. Permetrà fer una cerca per diferents topònims, per coordenades. Aquí diu referències catastrals, però no ho tinc clar, que encara es permeti referències catastrals. Hi haurà 3 tipus de mapa base, topogràfic, gris, en colors i ortofotomapa. Llavors hi haurà la informació dels sòls contaminats, separats per voluntàries, declaracions, actiu i inactiu. Les dades bàsiques són aquelles que es presenten allà. Són molt bàsiques. L'identificador, el codi de l'ESC que li donem nosaltres, amb l'expedient en el qual s'ha tramitat, si és una declaració o una recuperació voluntària, si està actiu o inactiu. La diferència és si hi ha una data de desclassificació o de fi de la recuperació voluntària. El municipi i l'adreça. Les dades que estaran disponibles són les del 2024, que són les últimes dades que s'han traslladat al Ministeri, en compliment de l'article 103 de la Llei 7/2028.
2022, perdó. Això és el visor. Els triangles invertits corresponen a les recuperacions voluntàries i els quadrats a les declaracions de sòl contaminat. El verd vol dir que està inactiu i el vermell actiu. Es pot fer seleccions a veure les declaracions, per exemple, que estiguin actives. O totes els sòls contaminats que estiguin sí. O tots els sòls contaminats que estiguin actius. O potser m'està tocant algú i... Aviam si... Era una cosa que podia passar, estava a controlar. Ara, això estarà penjat properament a la web de l'agència. Encara no està. Estarà penjat properament. Sí? Sóc jo o... Se nota. Sí, está bien. No sé, está cap problema de esto. El tema dels mapes bases permet una miqueta més de detall de l'informació. Si col·loquem el cursor a sobre d'un emplaçament, surten 3 dades bàsiques, i si cliquem a sobre, surt un lateral, surten 4 dades bàsiques. Ja que està el director de l'Agència de Residus, mostrareu, per exemple, que hi ha a Terrassa. Què veure més, no? Aquí surten 1, 2, 3, 4, 5 sòls contaminats de Terrassa. 2 que estan inactius i 3 que estan actius de recuperació voluntària. El valor afegit, aquí es mostren punts. El valor afegit que ha representat una feina ha estat que si anem amb el zoom es dibuixa un polígon. Aquest polígon intenta ser l'emplaçament que inclou el sòl contaminat. En alguns casos tot podia ser el sòl contaminat, en altres casos seria una subparcel·la interior. No sé, em sembla que també hi ha el Pep Montes per aquí, a Badalona. Pep, no sé on estàs, però aquí hi ha bastants sòls contaminats, molts que ja estan recuperats. I es mostra en funció del zoom el detall de l'àmbit que seria. En aquest cas, la platja aquesta del litoral, que és Sant Adrià del Besòs, surt com a contaminades perquè correspon a dades del 2024. Actualment ja està descontaminada, però s'ha d'actualitzar la informació. No sé com ho veieu.
si tenen interès, si hi havia masses expectatives, ja era dir, oh, o... Digues. Hi ha aquest filtre d'aquí que pot ser per topònims, per ordenades, per adreces. Jo crec que la referència catastral, la capa no està incorporada encara. Jo crec que no ho he comprovat. Però si tu saps on està el teu emplaçament, tens les coordenades geogràfiques o UTM i pots anar a visitar-ho. Sí. Bueno, això és l'eina. Algú té algun interès a veure alguna cosa concreta? O entenc que esteu desitjant que surti publicat per jugar-hi, no? Aquesta serà la informació inicial que es penjarà, sí? Que es donarà publicitat activa perquè tothom hi pugui visualitzar-la i veure-la. Destaquem l'aspecte sensible d'aquesta informació, sí? Que s'ha de fer un bon ús per part de tots els interlocutors relacionats i pel públic en general i per vosaltres també. Podem passar a la presentació, si us plau? Hi ha 4 dades bàsiques. La previsió és incorporar la resta de camps d'informació que forma part de la part de l'annexa 14 de la llei, que inclouria dades de finques, dades de contaminants, dades de restauració. La idea, en algun moment, d'incorporar la resta de la informació de la qualitat del sòl, activitats potencialment contaminants, emplaçaments en informació, però són molt més emplaçaments. I, personalment, ens hem dedicat molt a fer informes i continuem dedicant-nos molt a fer informes, però el tema de la gestió de les dades és una que hem incorporat més darrerament i que comporta molta feina. La llei, l'article 103, diu que abans del 31 de març hem de passar aquestes dades al Miteco. I fa un mes el Miteco ens va dir que una nova aplicació per facilitar aquestes dades amb nous camps d'informació, la qual cosa s'haurà de valorar. I fins aquí. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies. Gràcies, Pep. Paulina, com vulguis, si m'argàs. Com he comentat, la Paulina Brena, del Centre d'Estudis de Ciència, Comunicació i Societat de la Universitat Pompeu Fabra, per a una presentació sobre comunicar la contaminació de sòls amb rellevància, un enfocament de públics i orientació a solucions. La Paulina és biòloga per la Universitat Nacional Autònoma de Mèxic, és mestra en Ciències de l'àrea de Botànica, al Col·legi de Postgraduats, ULPOS Mèxic, i màster en Comunicació Científica, Mèdica i Ambiental per la Universitat Pompeu Fabra, a Barcelona School of Management, i actualment és la coordinadora acadèmica del màster en Comunicació Científica, Mèdica i Ambiental de la Universitat Pompeu Fabra. Quan vulguis. Moltes gràcies i... Bona tarda a tothom i moltes gràcies per aquesta invitació i obrir aquest espai per compartir el que fem a la comunicació científica, que ara, com podem veure, és la part més important per arribar a tota la gent, a la societat i a la ciutadania. I bé, en principi, volia fer aquesta presentació en català, però el meu català està en procés encara. Demano disculpes i faré la presentació en castellà perquè tinguem una mica més de fluïdesa, ja que estem a la part final d'aquestes jornades. I primer voldria... I ara estic en català, perdó. Cambié para el castellano. Primero quisiera presentar al equipo que conformamos en el Centro de Estudios de Ciencia, Comunicación y Sociedad en la Pompeu Fabra. Quien nos lidera es Gemma Revuenta, del Centro de la Fotografía, directora con una gran trayectoria en la comunicación científica.
Tenemos a Vladimir de Semir, nuestro asesor periodístico, también con una amplia trayectoria en Cataluña. Mi compañera Carolina Llorente, coordinadora, y mis compañeras doctorandas ahora mismo, Nuria Salavié y Aina Amat. Aquí pueden encontrar nuestras redes sociales para que conozcan un poco de trabajo que hacemos. Principalmente es investigación sobre percepción social de la ciencia en diferentes ámbitos, la salud, el ambiente, y que toda esta investigación nos sirve para generar material útil como guías dirigida a los periodistas, comunicadores, científicos, con las bases para poder generar una comunicación mucho más efectiva y relevante sobre sus temas. También tenemos el máster en comunicación científica, del cual ya mencionaron que soy coordinadora académica, que Marcueta es la directora, y este máster, bueno, tiene más de 30 años de trayectoria formando comunicadoras y comunicadores científicos, y que es un referente no solamente en Cataluña, sino en España y en todo el mundo, al ser uno de los primeros que ha formado gente en esta área. La siguiente, por favor. Puedo cambiar aquí, ¿verdad? Perdón. Muy bien, esta charla contiene estos 4 puntos principales en los que quiero compartir con ustedes y desarrollar un poco estrategias o estos pasos que seguimos para adaptar mensajes y comunicar realmente con relevancia lo que interesa a nuestros públicos. Comunicar también los riesgos. Actualmente se tiene esta dinámica de comunicar la policrisis. Una crisis que tiene una crisis detrás, una crisis adelante, y a veces pareciera esto como un panorama más abrumador que otra cosa. Y entonces viene también la parte de la comunicación de soluciones. Y finalmente compartiré algunas buenas prácticas y recursos que seguro serán de ayuda. El primer punto, comunicar con relevancia. Y bueno, es que comunicar no es una tarea fácil, y la comunicación tiene estos 3 pilares. La ventaja de comunicar es crear estos puentes entre la investigación y la ciudadanía, que no sean esferas alejadas y que cada una va por su cuenta. Cosa muy importante, la democratización del conocimiento. Esta es la oportunidad en la que todos pueden tener acceso a estos conocimientos, reconocido ya por la UNESCO como un derecho, ¿no?, que tenemos cada una y uno. Y finalmente, abrir este diálogo entre los interlocutores, generando un tono más cercano. Para lograr esto, dejo aquí algunas claves de cómo podríamos empezar a generar esta comunicación. Y el primero, aquí son datos relevantes, que sería el ¿para qué voy a comunicar esto? ¿Para qué sirve que yo comunique esto? Podemos utilizar narrativas a través de metáforas, lo cual nos va a permitir tener una proximidad y llegar de una forma emocional hacia la gente. Esto quiere decir que es generar este tono más cercano, que la gente se vea representada en nuestras narrativas, que realmente los estamos tomando en cuenta. Y por supuesto, la limitación de terminología es importante. A veces se piensa que generar una comunicación o una divulgación científica es solamente eliminar la terminología. Y no es realmente lo que hacemos. Es generar una adaptación. Sí que muchas veces necesitamos utilizar estos términos, pero hay que hacer un pequeño esfuerzo por explicarlo o por generar este mensaje que pueda ayudar a aclararlo. En cuanto a la materia de la contaminación de suelos, los suelos pareciera que es un tema un poco invisible, o más bien en muchos casos. También se los digo como una bióloga que en su momento llegó a estudiar un poco de suelos y que todos me preguntaban y decían, bueno, ¿qué les ves a esas cosas, no? Viene esta percepción de que es algo sucio, de que es algo que no tiene sentido. Y justo aquí es cuando son vistos más como parte de un paisaje que un recurso como tal. Generalmente las comunicaciones que se hacen en torno al sol siempre están más relacionadas a hablar de la biodiversidad, de la producción de alimentos, su relación con el agua y ahora también el cambio climático. Pero
lo tenemos más que nada como un accesorio B y no como la parte central de estas comunicaciones. Así que ahora es un reto hablar de suelos y de la contaminación de suelos, sí que lo es, pero aquí tenemos que hacer este esfuerzo por conectar estos mundos o estas realidades para generar una comunicación efectiva. Y aquí planteo de entrada estas 3 primeras preguntas para situarnos con toda la información que cada una y uno que estamos aquí tenemos, ¿no? Y es, ¿por qué esta información de la contaminación de suelos ha de interesar a la gente? ¿A quién afecta esta situación? ¿Y qué consecuencias tiene? Tenemos clara esta información, están los datos, están todos los estudios referentes en torno a este tema. Entonces, aquí para hacer la conexión para poder construir esta información, bueno, tenemos que conectar con experiencias, conectando con el contexto local y global, porque es un tema que afecta en ambas partes, ¿no? Y también es algo que debemos de ver de diferentes perspectivas para también que se pueda dar a entender cuáles son las consecuencias a corto, a mediano y a largo plazo. Y esto también lo logramos a través de explicaciones de los impactos generales y puntuales. Bien, ahora pasamos al segundo punto, que es la adaptación del mensaje. Y aquí, con estas imágenes, lo que intento hacer es una analogía. Pensemos que cada una y uno de los que estamos en esta sala somos un suelo, porque los suelos son diversos también y hay muchos tipos, tienen diferentes recursos en diferentes ecosistemas y capacidades diferentes de ofrecer X recurso, etc. Y pensemos, por otra parte, a nuestros públicos como las semillas. Y aquí es importante porque generalmente escuchamos el público en general. Y en realidad el público en general no existe. Los públicos son muy diversos y creo que también en sus experiencias lo han podido identificar. Así que si nos vemos a cada una y uno de nosotros como un tipo de suelo, el que más les guste, tenemos que pensar a quién quiero dirigirme, qué es lo que quiero contar y cómo puedo hacer que me entienda o cómo le puedo explicar este concepto o esta situación. Si pensamos en nuestras semillas, en nuestra diversidad de públicos, ¿qué necesitamos saber sobre ellos? ¿Quiénes son? ¿Qué hacen? ¿Cuáles son sus preocupaciones, sus valores, sus expectativas? Y también las reticencias, porque a través de esto podremos tener una idea de cómo llegar con la información para que piquemos ahí un poco de emoción, el interés, la curiosidad, de al menos que volteen a mirarnos. Y bueno, ya que tienen en la cabeza esta analogía, pongo este esquema que es el panorama pues, más general de realmente cómo funciona la comunicación científica, que es una interacción entre todos estos actores que están alrededor y que hacemos servir toda la información que se genera de un lado a otro para hacer que fluya, ¿no? Todo este conocimiento, toda esta información. Cada uno tiene una forma de compartirlo, de generarlo, y de esta forma también sabemos qué datos o qué información es útil para un público o para otro. Pongo algunos ejemplos. Si pensamos en este caso de la contaminación de suelo de la ciudadanía, bueno, podemos pensar en las comunidades afectadas en específico, con la presentación del visor que acabamos de ver. Bueno, esos puntos nos dan idea, ¿no?, de qué es la población, qué es la comunidad, qué le interesa, qué podría yo hacer para explicarles, ¿no?, lo que está pasando justo ahí. Y bueno, para esto, cuando generamos estos mensajes, cuando construimos esta comunicación, esta información, es importante tener en cuenta estas características. Mi mensaje siempre debe de estar hecho con responsabilidad y transparencia. Si contamos con esto, nos va a permitir generar confianza en nuestros públicos y a su vez promover el pensamiento crítico. En alguna ocasión durante mi formación como comunicadora, una profesora de narrativa justo nos decía, nunca olviden esto, la palabra no es inocente.
siempre va a tener una intención con la que tiene detrás, con la que tiene adelante, para dar un mensaje específico. Entonces, justo esto, cuando construimos el mensaje, hay que revisarlo, hay que reflexionarlo, que realmente quiera decir lo que queremos decir. Y bueno, y en este sentido, conociendo a nuestros públicos, contextualizando lo que queremos llevar, una práctica útil es tener una interacción previa con estos públicos. O si no es posible y tenemos a la mano algunos datos sobre percepción, bueno, hasta el momento en el centro no hemos hecho estudios de percepción social sobre el suelo, pero sería muy interesante. Pero puedo destacar aquí algún proyecto europeo como Soilscape, el cual uno de los primeros objetivos que tuvo fue generar la percepción de comunidades rurales sobre el suelo, sobre su relación con el suelo. Y utilizaron una metodología que se llama PhotoVoice, y entonces los participantes de estas comunidades iban a sus alrededores y tomaban fotografías. Con esto regresaban y compartían a través de estas fotografías cuál era su relación con el suelo. De esta forma nos da idea de cómo lo están viendo, cómo lo están viviendo, para ellos qué representa, y de esta manera construir mensajes mucho más significativos y relevantes. Ahora, llego a un ejemplo muy específico, que es justo de un artículo muy actual, en el cual hicieron identificación de 63 pesticidas en 26 países de la Unión Europea y muestrearon alrededor de 370 y pico suelos. Y bueno, aquí mi intención es que pongo titulares de diferentes medios de comunicación, en este caso El País, y Noticias Ambientales, que es una agencia de noticias digital. Aquí lo relevante es un poco la idea que nos dejan los titulares. El País dice, los pesticidas están alterando la vida bajo la tierra. Bueno, es un poco ambiguo, tal vez no engancha a alguien para leerlo completamente, pero bueno, esto alterando la vida bajo la tierra, incluso el conocimiento de la biodiversidad del suelo es aún muy escasa, pocos la tienen en cuenta, y bueno, aquí si realmente mi lector está interesado, lo va a leer. Por otra parte, tenemos este titular, Alarming Soil Contamination in Europe. Desde esta primera frase, ya es totalmente alarmante, ¿no? Probablemente aquí el autor no tiene muy bien contextualizado al público, o tal vez sabe que a su público le gustan las noticias alarmistas, ¿no? Por otra parte, utiliza cifras, 70%, aquí, bueno, pone 70% de territorio, que es una interpretación errónea del artículo, porque no es el territorio entero de Europa el que está contaminado, pero bueno, y hace énfasis en el glifosato. Sí que en el artículo aparece como el principal pesticida, pero no el único, y aquí, bueno, viene también una interpretación que puede ser mediática, que sabemos que existe en torno al glifosato. Bien, ahora regresando un poco a esta analogía en la que cada una y uno de nosotros somos los suelos, con la información, los recursos, tenemos que saber ahora qué necesita mi semilla, mi público, para hacerlo disponible. Carbono, nitrógeno, fósforo, agua, etcétera. En este caso sería la información. Entonces, si yo utilizo este mismo ejemplo de los residuos de pesticidas, enlisté algunos datos que son relevantes en este artículo, y bueno, aquí en las semillas, que serían algunos ejemplos de nuestros públicos, intento hacer como un ejemplo de un mensaje que tiene la misma información, pero el tratamiento es diferente. Entonces, el primero es la comunidad científica, en la que utilizamos claramente las cifras, las proporciones, la terminología técnica, como las propiedades edáficas. Entonces, al final esto es una difusión, realmente, porque puede ser que se estén leyendo entre pares. Entonces, sabemos que aunque estén en otra línea de investigación,
saben interpretar datos. En el caso de el gobierno, los medios periodísticos, también sabemos que son relevantes las cifras, que las mantenemos, las proporciones, explicamos la cuestión de los factores, y aquí, bueno, a lo mejor en lugar de propiedades edáficas, pongo algo más claro, que sería el ciclo del nitrógeno y del fósforo. Después tenemos al sector agrícola. Aquí utilizo solamente el 70% como una de las cifras importantes, pero acompaño después de una frase que explica a qué se refiere este 70%, si es malo, si es bueno, si me tengo que preocupar. Y mantenemos los términos de reciclaje de nitrógeno y de fósforo, ya que el sector agrícola maneja esta terminología, ya que ellos utilizan pesticidas, herbicidas y tal, entonces están al tanto de estos términos. Finalmente, la ciudadanía, que bueno, aquí también vendría una gama súper diversa de públicos, pero bueno, hice este mensaje en general. Aquí prescindí de las cifras, aunque se puede hacer, pero en esta ocasión quise eliminarlas con la intención de resaltar los temas principales de este artículo, ¿no? Los pesticidas, si realmente están enfocados o saben qué quiere decir esto. Cuestiones más vitales sobre alterar la vida microscópica, la cuestión de la percepción de la fertilidad del suelo también se maneja más frecuentemente, la ubicación, que es escala europea, muy importante, y finalmente explicar que esto tiene razones o que va a tener consecuencias, implicaciones en la capacidad del suelo para sostener los cultivos. Entonces, este es como un pequeño ejemplo de cómo podemos adaptar los mensajes dependiendo nuestros públicos. Y finalmente, en este punto de adaptación del mensaje, agrego la parte de los formatos. Si bien estamos acostumbrados e incluso para generar un podcast o un guión en la radio necesitamos el texto, es importante abrirnos o arriesgarnos a intentar hacer llegar esta información a través de otros formatos, como puede ser el vídeo, ahora el podcast, que también tiene un gran alcance, las infografías, que es esta inclusión de recursos gráficos, en la que también ayuda mucho a la gente a entender conceptos complejos o incluso dar una interpretación mucho más amplia. Y finalmente, bueno, las redes sociales, que se nutren del resto de formatos mencionados, pero que tienen un alcance significativo. Ahora pasamos al punto número 3, en el que abordo, voy un poco más rápido, abordo la parte de comunicar riesgos y soluciones. El riesgo lo podemos interpretar desde un enfoque cualitativo y cuantitativo. Y aquí lo importante es saber que el riesgo no es solamente un número. Alrededor hay una serie de factores que también debemos de considerar, desde lo económico, lo ambiental, lo político, la salud. Entonces, la manera en que nosotros comunicamos un riesgo va a influir en la manera en que las personas comprenden, sienten miedo, angustia, etcétera, y a su vez van a tomar decisiones. Aquí retomo este ejemplo de la Agencia de Noticias Ambientales, de cómo se está representando o cómo se está abordando este riesgo. Y bueno, subrayo la primera frase, que claramente no se tiene en cuenta el contexto del público a quien se está dirigiendo. Entonces va de lleno en un sentido alarmista. Prioriza los mensajes que interesan, está priorizando un porcentaje, pero que está dando una interpretación errónea. Y finalmente, la información imprescindible para evitar confusiones y malentendidos, hay que poner ojo en ello. En las cifras, la interpretación y el complemento, que en este caso sería el glifosato, que puede crear confusiones pensando que es el único pesticida que han identificado. Para comunicar estos números que pueden aparecer en la explicación sobre los riesgos, cada persona lo va a interpretar de una manera muy diferente y esto depende del contexto. Así que en el caso de los porcentajes puede ser un tanto ambiguo si es que
no lo ayudamos tal vez de una imagen como la que pongo aquí a la derecha. Y el formato de uno de cada X, como he puesto estos 3 ejemplos, puede ser más ilustrativo para comprender realmente cuál es el grado de riesgo. Y bueno, aquí si se presta el formato para utilizar colores, formas, tamaños, también lo ayudará. Finalmente, llegamos a las buenas prácticas y algunos recursos. Evitemos que la interpretación o la información sobre riesgo se convierta en miedo y a su vez en una profunda impotencia de nuestros públicos. Así que hemos de darles herramientas para que puedan tener un pensamiento crítico, una reflexión más profunda y así hacer un llamado a la acción y a que tengan una participación mucho más activa en todo este contexto. Hay que explicar las razones de por qué se está dando esto y ahora sobre todo dar estos mensajes de soluciones, porque sí que hay soluciones. Utilizar un optimismo moderado. Por una parte tenemos en un extremo los mensajes de alerta, de alarmismo, y por el otro muchos mensajes de optimismo irreal. Aquí a la mitad tenemos muchas barreras, muchos retos, pero también significan muchas oportunidades en donde podemos utilizar este optimismo moderado, haciéndoles partícipes, pero que realmente sea una situación realista. Resalto y hago énfasis en arriesgarnos a utilizar otro tipo de formatos para hacer visible el problema, para generar confianza, facilitar decisiones y también desmontar estos bulos que aparecen a cada rato. Y algo súper importante que ahora está sobre la mesa, el uso de la inteligencia artificial. Y es que, bueno, estamos en este proceso de aprendizaje para utilizarla de una forma crítica y responsable, para ayudarnos para estas tareas sobre estrategias o incluso alguna lluvia de ideas cuando no tenemos la inspiración. Y pensando en el público joven, justo ahora el que buscan información, lamentablemente ya no hay un contraste de fuentes. Cuando íbamos al Google, poníamos una búsqueda y nos salían diferentes. Ahora nos quedamos con la respuesta principal que es generada por una inteligencia artificial. Y muchos de los jóvenes ya ni siquiera utilizan el Google, van directo al chat GPT o al que sea y van directo y hacen sus búsquedas. Entonces, también hay que tratar de incentivar esta parte. Los recursos. Tenemos aquí estos 2 libros que, bueno, realmente son guías que pueden utilizar con los temas que ya hemos abordado y muchos más. Hay ejercicios y ejemplos de caso. Todos estos han sido elaborados por profesionales de la comunicación científica, entre ellos, bueno, Gemma Revuelta, Vladimir de Semí, Carolina Llorente, que son parte del equipo y que son bastante útiles al momento de generar comunicaciones. Y bueno, por último, pues Somi, espero que esta pequeña plática sea de interés, de utilidad y sobre todo que les incentive a generar una comunicación relevante, asertiva y efectiva. Y davant la contaminació de sol, la comunicació rigorosa també és part de la solució. I ja està, moltes gràcies. Molt bé, gràcies, Paulina. Si et vols incorporar, faríem la Tusa Panton, els 2. Faríem ara un breu torn de preguntes, de comentaris sobre les ponències que hem tingut, sobre aquest àmbit de la informació pública, dels emplaçaments contaminats. Si hi ha alguna pregunta pels ponents, aquí, sí, clar. Gràcies. Es una pregunta para Pep. Enseñaste el visor, supongo que es porque es muy nuevo, pero enseñaste el ejemplo de la playa que está contaminada y ya no está. Me imagino que el visor siempre estará al día, ¿no? Porque si no tenemos que hacer las consultas igualmente. No, al revés. Inicialmente irá con la actualización que se pase al Ministerio, una actualización anual. El punto de partida es este. ¿Te prevís? Al Ministerio
el que fa és una aplicació on les comunitats autònomes han d'abocar aquesta informació i aquesta informació tindran accés als registres de la propietat. Qui haurien de tenir un geoportal i no sé què més. Si donar publicitat activa o no d'això. Ho desconec. Una pregunta més o un comentari? No? Jo sí que tindria una pregunta, m'agradaria fer-li a la Paulina. No sé si estàs gaire al corrent de les notícies que apareixen a la premsa quan temes de sols o de residus en general, d'abocaments i tal, però bueno, nosaltres, com dic nosaltres, em refereixo a l'administració, doncs evidentment és un tema que ens preocupa. Moltes vegades trobem que la informació que es dona, sigui intencionada o no intencionadament, no és ajustada del tot el que és en realitat, no? I llavors jo sempre m'he plantejat, on surten aquestes notícies, si el millor és no dir res, i ja està, que la gent cadascú que llegeixi i pensi el que vulgui, una mica com has dit tu, que hi havia molts públics diferents, etc. O si seria positiu, o no, o millor és contraproduent, una resposta immediata de, en aquest cas parlo per jo, per l'administració, però això també pot servir per una empresa que aparegui una notícia que se l'acusi d'estar contaminant o, en fi. Sí, bueno, justo lo que decíamos, ¿no? Que el gran reto de comunicar los riesgos, los peligros, y precisamente me viene a la mente que generalmente vemos noticias, incluso sensacionalistas, pero que le encantan a la gente, que es, se descubrió la cura de X enfermedad al 100%, ¿no? Y sabemos que no es así. En el caso de la contaminación, y sobre todo el suelo, al no ser un problema tangible, o que no arremete emocionalmente incluso, ¿no? Como puede ser una enfermedad, a veces pasa desapercibido y emitir este mensaje sobre los peligros inminentes que hay se omite, pero porque no hay una respuesta a veces del público a hacerlo valer o realmente a darle este interés, ¿no? Como el ejemplo que les ponía del país. Bueno, si leo ese titular, si realmente no me interesa o no tengo una idea de que hay vida debajo del suelo, pues igual me lo leo completo. Pero creo que también es esta parte de la responsabilidad para, bueno, yo como comunicadora me lo planteo siempre. Comunicar implica una gran responsabilidad. Y justo en uno de estos, las guías que les compartí, hay un capítulo que es ¿quién debe de comunicar? Y aquí, bueno, la conclusión es que todos de alguna manera, si hacemos trabajo justo que implica producir conocimiento, formar gente, pues tenemos esta responsabilidad y obligación de comunicar de cierta forma y en la medida de nuestras posibilidades lo que pasa, ¿no? Es como de compartir la preocupación y tal. Justo ahora venía también de un congreso en la Universidad de Barcelona de Comunicación y hablaban del problema del cambio climático, ahora con las alertas en los móviles. ¿Realmente es necesario? Preguntaba una chica, ¿no? El discurso que utilizan en estos mensajes ¿realmente tiene que ser así? Bueno, pues es que también es justo la respuesta responsable de quienes nos tienen que avisar si estamos viviendo o no un riesgo. Entonces yo creo que aquí es justo hacer este análisis, el pensamiento crítico, que realmente pues vivimos al día de estar bajo muchos riesgos, lo que mencionaba de la policrisis. Entonces, pues es también como empezar a desempolvar, ¿no? Realmente lo que tenemos en nuestra realidad o en nuestras realidades, que también son muy diversas. Molt bé, gràcies. Alguna pregunta? Un comentari? Jo vull fer un comentari. Jo. Molt bé. Sí, encara i tant. La idea d'aquest visor és penjar-lo a la web de l'Agència de Residus. I hem de redactar una comunicació de què representa aquests punts. Perquè
risc inacceptable. Què vol dir risc inacceptable al costat de casa meva, no? O al costat de l'escola. I tenim una feina molt important de com comunicar això, perquè estarà obert a tothom. Sí, una reflexió molt oportuna, Pep. Certament. Doncs si no hi ha més preguntes o no hi ha més comentaris, passaríem ja a les conclusions. Moltes gràcies per la vostra participació. Veig que anem realment on time, que és l'hora que teníem previst per llegir conclusions i fer la cloenda del... Gràcies. Fer la cloenda de les jornades. Ens hem permès, així, sobre la marxa, anar fent unes conclusions de les jornades. Les hem fetes des de l'agència. Evidentment, no són les nostres. Si ho té algun altre a fer-ne després, doncs, evidentment, fantàstic, serà molt ben realitzat. Bueno, la primera de totes, jo crec que és òbvia, és l'èxit. Són 270 participants que hem tingut, un augment del 30% respecte a les últimes que vam fer el 2023. Sabeu que aquestes les havíem d'haver fet a finals de l'any passat, però, en fi, per qüestions organitzatives doncs les vam haver de posposar ara. I un progressiu increment de la primera jornada que es va fer, que va ser el 2015, on van ser 136 participants. Per tant, això ha tingut un augment del 50%. Pensem que en aquelles jornades del 2015 el repte principal que ens vam plantejar va ser posar en contacte les tres potes que més o menys conformen aquestes jornades, que és, per una banda, el sector acadèmic que treballa amb això, la recerca, desenvolupament, les empreses del sector privat, ja sigui des de l'àmbit de la consultoria, de l'enginyeria, que també s'hi dediquen, i l'administració pública amb les tasques que són encomanades. En aquell moment pràcticament ni ens coneixíem, jo crec que això ho hem superat amb nota des de ja fa força anys, i ara ja ens plantegem temes, doncs, els temes que vindran, etc., els temes d'actualitat, com la problemàtica i amb el desconeixement, el que són, parlem dels contaminants emergents, sostenibilitat, el repte que suposen les tasques de descontaminació, la complexitat de la gestió del territori i la importància de la comunicació, no? Que han sigut els temes que hem anat tractant en aquesta jornada. S'ha presentat la directiva, com vam obrir aquesta jornada, que s'ocupa d'una visió molt més transversal de la protecció del sòl i el monitoratge dels contaminants, l'inventari de sòls contaminants i transparència amb la informació. El primer bloc vam parlar de sostenibilitat. Aquí podríem conclòs que el sector avança cap a models més eficients i regeneratius, integrant la circularitat en tot el procés de remediació. Creixen les estratègies de reutilització d'aigua i l'ús d'eines digitals per reduir impactes i optimitzar recursos. El repte que tenim ara és incorporar aquestes pràctiques de manera realista i viable fins que esdevinguin centrals en la presa de decisions. No s'ha d'assumir que les solucions més sostenibles són necessàriament més costoses econòmicament. Segon bloc, el vam dedicar a la bioremediació. Realment, actualment ja ens trobem que aquestes tècniques són una alternativa eficient i eficaç per al tractament de diferents tipus de contaminants al subsòl en les fases finals d'actuació. Igual que a altres tècniques, en els tractaments in situ és necessari disposar d'un bon coneixement del cas i realitzar un control adequat dels paràmetres crítics per adaptar la tècnica a les condicions canviants del medi. En el cas de la bioaugmentació, per tal que sigui més eficient, és adequat i necessari adaptar prèviament els inòculs a les condicions del medi, redueix el temps d'aclimatació i, per tant, la durada i el cost del tractament. Bloc 3 ha anat dedicat als tractaments fisicoquímics, que s'han posat aquí de manifest esforços importants del sector, tant l'acadèmic com de les empreses consultores, per desenvolupament de tècniques fisicoquímiques innovadores, pel tractament d'emplaçaments contaminats, la millora
d'altres amb més recorregut i implementació, i l'optimització d'eines pel control de l'eficiència de projectes de restauració. Els treballs que han sigut presentats han estat basats en la bioremediació induïda mitjançant tractaments bioelectroquímics i mostren uns resultats preliminars força bons, els quals ens permeten ser optimistes en la seva aplicació futura pel tractament de les principals famílies de compostos contaminants i en la seva consolidació en el mercat. Els isòtops estables permeten detectar l'origen de la contaminació, així com fer una avaluació de l'agregació dels contaminants. El bloc 4, doncs, dedicat a PIFA, sobretot contaminants emergents i a EGRs, que som remei. Jo crec que això ha sigut el tema estrella d'aquestes jornades, i estareu d'acord amb mi, per l'interès i quantitat de presentacions de tots els àmbits que hem tingut, i suposo que sorpresa per més d'un dels participants. Ens vam presentar els nous NGRs que s'han estudiat, que tenim de 100 de nous, que inclouen algun d'aquests compostos emergents. També ens ha permès, tot aquest bloc, tenir una visió molt completa, rigorosa, complementària sobre les PFAS i altres contaminants emergents, des de la seva dimensió toxicològica i l'avaluació de riscos fins a les estratègies de remediació, passant per la recerca aplicada i les experiències reals de camp. Queda clar que no estem davant d'un repte simple, sinó d'una problemàtica complexa i un nou paradigma que requereix coneixement científic, capacitat tècnica, cooperació entre sectors i una visió a mitjà i a llarg termini. Però també hem vist que hi ha molta feina feta, moltes línies de treball sòlides i moltes iniciatives en marxa que ens permeten mirar el futur amb realisme, però també amb molta confiança. El 5è bloc, que hem fet just després del cafè, ha sigut una visió de la gestió global d'emplaçaments. La gestió global abarca des de les polítiques de sòls fins a planificacions complexes que involucren la presa de decisions en diferents actors. Inventaris de sòls vacants lligat a l'ús sostenible del territori, i sabem que els inventaris són una eina de gestió política per reduir l'ocupació del sòl. Hem vist nous exemples de com el planejament urbanístic i les investigacions de la qualitat del sòl han d'anar de la mà, totalment. I una fotografia de la problemàtica dels PFAS a l'aigua subterrània. Ja per acabar, que acabem de parlar ara mateix, com és la gestió... Perdó? Estem parlant de la... Perdoneu, que no he avançat aquí. Que el títol del bloc 6, això és de fer-ho de pressa, és evidentment de la comunicació en relació als contaminats, presentat en aquest inventari públic, en visor, que esperem tenir disponible per a tots ben aviat, i la forma de comunicar amb rigorositat la contaminació del sòl, que també ha de ser una part de la solució. Si hi ha algun comentari o algú té alguna altra conclusió de la jornada que vulgui compartir, seria del moment. Perdó. Si no, dono pas al Albert, que ens farà la cloenda de les jornades. Draca. Bé. Hola. Bé, bona tarda. I gràcies per la participació en aquestes jornades. Em va tocar donar la benvinguda ahir. En primer lloc, voldria donar un agraïment als ponents, als moderadors, que han ajudat a totes aquestes jornades, a l'equip d'Embassols Contaminats, amb tota la feina que heu fet per muntar-ho, i també a l'equip d'Ampa Comunicació, que han sigut prou àgils per trobar un espai alternatiu quan hem tingut tots els problemes que hem tingut arran de les últimes ventades en l'espai on anàvem a fer-ho. En tot cas, gràcies a tothom. Dir que
que la qüestió dels sòls contaminats és una qüestió complexa. A vosaltres suposo que no us estic dient res, que no ha quedat evident en aquests 2 dies, en aquestes jornades que s'acaben ara. Sabeu que des de l'agència, des de fa molts anys, no d'ara, el nostre objectiu és el treball parlant per protecció i parlant per recuperació, i tal com ha comentat l'Oriol, sense aquestes jornades, sense aquesta posada en comú cada 2 anys difícilment es podria anar avançant, i sense la feina conjunta, sense aquesta col·laboració entre administració, universitat i empresa, estic convençut que no estaríem on estem. Crec que a Catalunya podem estar satisfets de tenir, d'estar en el top 10, per dir-ho d'alguna manera, a nivell europeu pel que fa a polítiques per recuperació del sòl. El futur, una cosa que ha anat sortint per aquí, i des de l'agència i des de la conselleria això ho tenim bastant clar, passa per la integració total d'aquestes polítiques de recuperació del sòl a les polítiques de transició ecològica. No podem fer-ho d'una altra manera, no ens podem oblidar del sòl, és on trepitgem, és on mengem. Aquí caldrà molta innovació tecnològica, molta feina, s'ha vist en aquestes jornades també, i caldrà molta transparència. Que abans estàveu comentant, Per, que comentaves el fet de com es comunica això, un sòl d'un risc inacceptable. El problema no és potser com comuniquem els sòls contaminats o els inacceptables, sinó quan es fan els informes i es diuen que el risc és acceptable. Què vol dir un risc acceptable? O sigui que hi ha un risc. Com comuniquem que, i a més en un país amb el que estem, amb molta pressió urbanística, amb molta densitat, som molts i vivim en espais densos, i qualsevol actuació crea discussions, i això ho vivim el dia a dia a l'agència, i ho vivim segur també des de les empreses quan heu de fer els informes. Jo el que voldria acabar, i aquí ho ha comentat també l'Oriol, i una de les qüestions potser més importants, a part del visor, que és una eina que anirem avançant, i acabarem fent-la online, que quan tinguem aquesta informació al cap de res ja es pengi i estigui actualitzada, però anem passet a passet. Primer comencem, tastem-la, informem bé del que es veu, perquè segurament demà haurem d'estar tots al telèfon contestant coses. El que hem de passar és amb el futur, i tal com he comentat abans, cap a on tenim. I aquí us voldria comentar i us voldria demanar també. La consellera ja us va dir ahir que estem a punt de treure la nova llei d'economia circular. La nostra previsió és que passi a exposició pública, si pot ser entre el mes d'abril i maig, i hi ha un capítol específic que és de sòls contaminats. I aquest esborrany l'hem fet amb la informació que teníem fins ara, sobretot de cara als PFAS que heu estat comentant. Jo us convido a que quan aquesta llei la posem a exposició pública, que us la mireu i que ens feu arribar tots aquells suggeriments que pugueu per tal de millorar i per tal d'incorporar tot el que estem treballant ara i perquè treballem en el futur. Sabeu que fer lleis és complicat. A Catalunya portem molt temps que s'ha de treure una llei i no s'ha fet. Pensem que ara tenim en els propers anys una oportunitat per poder aprovar una nova llei, i el que us convido és llegir-la, analitzar-la, i que ens feu arribar totes les propostes que penseu que l'hem d'incorporar. I molt bé, doncs tornem les jornades per acabades, i molt bona feina per al futur, que us en queda molta.